Moltes gràcies. Anem a votar a favor de la proposta. La reforma nosaltres pensem que no va a servir per als objectius que públicament s'han plantejat. Aquesta reforma pot semblar que és un conjunt de mesures econòmiques, però en el fons darrere el que hi ha és un canvi, és una reforma política de principis, de plantejaments i d'ideologia. En aquests moments, alguns dels efectes d'aquesta reforma ja s'estan comprovant en les estadístiques de l'atur. Així no n'hi ha que esperar molts miracles. Així, evidentment, algunes empreses, moltes empreses van tindre una reducció de costos molt important, però al final l'ocupació no se crea bàsicament per la reducció de costos, per la mà d'obra. Se crea, uno li poden rebaixar el cost laboral, però si no hi ha expectatives de venda en el mercat, uno no contrata, un empresari no contrata a ningú. Al final de la correguda el que fa falta és especialment mesures de reactivació de l'economia. No ho diu Papa Salom, no ho diu el bloc, està dient-ho bàsicament aquells que inicialment apostaren fortíssim per mesures de retalls, aquells que diguen anem a retallar el que fa falta perquè l'objectiu és el dèficit, i s'estan equivocant ja, s'estan equivocant en Alemanya, s'estan equivocant en França, s'estan equivocant en Gran Bretanya, s'estan equivocant en quasi tota l'Europa que ha seguit aquest plantejament, i les recomanacions de dir ojo que a veure si al final ensenyem tant a la borreta a no menjar que quan s'ensenya resulta que és mort però de fam, passa el mateix, perquè al cap i a la fi els ingressos dels estats provenen bàsicament de l'activitat, i si no hi ha activitat no hi ha ingressos, i si no hi ha ingressos al final el dèficit és molt més gran. Però estaria bé que recomanaren als seus dirigents polítics que plantegen mesures addicionals de reactivació de l'economia, que al final passa per anar a aquells que no se'ls ha tocat, aquells als que se'ls ha beneficiat, aquells que estan aconseguint diners a l'1% del Banc Central Europeu i estan cedint-lo als particulars i als bancs i a les empreses per damunt del 5%, anar a aquells perquè comencen a soltar els diners, perquè engranen la maquinària i que puguen al final els empresaris tindre unes expectatives que es permeta vendre, que es permeta produir i a partir d'ahir creació de llocs de treball. Aprofiten per a dir-li a qui toca ei, apreteu el botó que siga menester, parleu en qui siga, perquè així no podem continuar. Només en garrot les coses no ixen. N'hi hauria que fer, a més de garrot, de tant en tant n'hi ha que donar també un poquet de pasteta a la gent del poble per que la cosa pugui rodar un poquet millor.